Bon dia a tothom i benvinguts en aquesta roda de premsa de presentació del Pla Insular i Instal·lacions Esportives de Menorca. Des del Consell Insular volem agrair molt especialment l'assistència de regidors d'esports de tots els ajuntaments de Menorca i també els tècnics d'esports dels diferents ajuntaments i també de la casa del Consell Insular que mos acompanyeu avui, ja que al final vosaltres heu estat i sou part fonamental d'aquest Pla Insular d'Instal·lacions. Per posar-nos en context, primer de tot, explicar que el Pla Insular d'Instal·lacions Esportives de Menorca, que podem sintetitzar en l'acrònim de PIEM, parteix de la nova llei de 2/2023, de 7 de febrer, de l'activitat física i l'esport de les Illes Balears, i que també la llei anterior, la del 2006, ja dictava que, bueno, no només Menorca, sinó les administracions de Balears, havien de comptar amb un pla insular d'instal·lacions. No? Què és el pla insular d'instal·lacions? El pla insular és un pla estratègic, val? No és un document normatiu, diguéssim, ni pretén ser una llei, sinó que pretén ser un pla estratègic per impulsar l'activitat física i el deport associat menorquina i a la vegada, això seria un objectiu i l'altre és la millora, impulsar la millora de les instal·lacions esportives de Menorca, amb l'objectiu, per una banda, de millorar la qualitat de vida dels menorquins i posicionar també Menorca com un destí sostenible i esportiu. Volem destacar, com deien al principi de la presentació, que el PIEM ha estat un pla on ha participat tot el sector esportiu de Menorca, clubs, federacions, que avui tenim aquí també presents clubs de tennis que ens han vingut a acompanyar, ajuntaments, Consell Insular, però també resta de consells insulars de les altres illes ens han assessorat i ens han participat. També els grups polítics de suposició en el Consell Insular de Menorca han fet aportacions. Avui ens acompanya la consellera Ana Maite Medrano. El COLEF, del Col·legi de Llicenciats d'Educació Física de les Illes Balears, Sague PIP i, finalment, la Direcció General d'Esports. En definitiva, és un document estratègic que està coordinat des del Consell Insular, concretament per el tècnic d'esports del Consell, en Pere Calafat. Aquí li vull agrair la seva labor, ja que sense la seva feinada que ha fet per d'un davant per redactar i per pensar i definir els objectius d'aquest pla i sense l'ajuda i supervisió de qui m'acompanya, en Rafael Quintana, el director insular d'esports, sense ells dos no hauria estat possible que tinguem avui un document estratègic per saber cap on volen anar en quant a planificació d'instal·lacions esportives i en quant a planificació per impulsar l'esport i l'activitat física a Menorca. Per tant, és un pla que on han tingut la sort de poder recollir la informació de la participació federada i també de la participació esportiva municipal, gràcies principalment a vosaltres, als regidors dels diferents municipis. En la informació que tots us heu pogut enviar, han pogut dur a terme un estudi tècnic de la pràctica esportiva que hi ha actualment a Menorca i en base en aquesta feina d'anàlisi i en aquest diagnòstic que han fet els nostres tècnics i les consultes que han anat fent també a l'àmbit públic però també a l'àmbit privat esportiu de Menorca, han pogut treure una sèrie de conclusions i actuacions que ara explicarem al final de la roda de premsa. Aquestes actuacions i aquestes conclusions des de el Pla Insular d'Instal·lacions Esportives és un pla estratègic a 8 anys vista, per tant, marca un poc el camí esportiu de Menorca de cara en els 8 anys venidors. No només està fet pensant, potser que algú pot pensar, en tenir l'objectiu d'arribar al 2033 el que Menorca sigui la seu de Jocs IGA, no és l'únic o l'objectiu principal d'aquest pla estratègic, però evidentment que es contempla, és a dir, no tots som conscients de que el fet de que Menorca tingui un pla estratègic o un pla insular d'instal·lacions esportives ajudarà a que en el 2033 aquesta candidatura per Menorca com a seu de Jocs IGA vindrà avalada tècnicament. No només hi haurà un suport institucional del Consell Insular i dels Ajuntaments de Silla que tots ens estem volcant amb aquesta candidatura, que ja es va aprovar l'aval econòmic per part del Poder del Consell, que hi va haver majoria, no només majoria, sinó que hi va haver unanimitat entre tots els grups polítics per impulsar-ho, sinó que, a més, aquests Jocs IGA comptaran amb un pla estratègic darrere. No? Per tant,
crec que això posiciona Menorca per davant d'altres illes i ens dona moltes possibilitats de tenir jocs lliga aquí a la nostra illa el 2033, perquè és qui hi hagi el 2033, que difícilment seran nosaltres, pues ho puguin fer molt bé i ho puguin fer en base a criteris tècnics i no en base a sensacions o a altres criteris, de lo millor més polítics. Per tant, com dic, el joc lliga del 33 estan en el nostre objectiu i forma, crec que el pla estratègic ajuda a consolidar i a donar forma en aquesta candidatura de Menorca per a lliga del 2033, però no només s'ha fet pensant en això, sinó que sobretot es fa pensant en el desenvolupament de l'esport menorquí i en les seues necessitats de cara a futur, de cara a aquests 8 anys vista. De qualque manera, espiem el que vol és posicionar Menorca com a illa, millorant el seu posicionament esportiu, que és una cosa que, per exemple, com ha pogut acreditar el nostre tècnic redactor del pla, en Pere Calafat, Menorca ja és una illa, tots saben que és una illa posicionada a nivell d'esport a l'aire lliure. Crec que Menorca és referent amb les diferents carreres que es fan de trail run, de carreres de voltes ciclistes, del camí de cavalls, etc. Per tant, som un referent en quant a l'aire lliure i les activitats cada vegada més que tenim amb aire lliure estan fent que ens arribi cada vegada més gent en temporada baixa a la nostra illa i que també més menorquins vulguin practicar esport, però en canvi, així que és com això ha anat en augment, ens trobam que les inversions en la millora i el manteniment de les instal·lacions esportives, aquí és on tenim molt de marge de millora i és on el pla insular d'instal·lacions esportives posa l'èmfasi i és on posa l'enfocament principal. Dit això, finalment, i amb això passaré la paraula a la Maite de Medrano, nosaltres voldria destacar que aquest pla d'insular instal·lacions esportives de Menorca s'ha fet amb ànim de consens i s'ha fet des del consens, perquè encara que desgraciadament avui no ho podem presentar amb tots els grups polítics del Consell Insular de Menorca, que era la intenció inicial, però bueno, la resta de grups polítics de l'oposició han decidit finalment no donar suport en el pla, a pesar que hem incorporat, i això és important dir-ho, aportacions que ells mos han fet i que han fet diverses reunions amb els altres grups de l'oposició i han fet aportacions molt interessants per el pla, que nosaltres hem inclòs dins aquest pla insular d'instal·lacions, però potser no hi ha hagut consens a l'hora de quan s'hauria d'aprovar aquest pla i això ha estat el que bueno, ells han decidit pues, no ser aquí avui i nosaltres això ho respectem i el que sí que fem pues, és agrair a la Maite de Medrano que sí que és la consellera del grup polític Vox que mos ha volgut acompanyar avui i, bueno, i ara sí que abans, després jo tancaré la roda de premsa amb les conclusions més bàsiques d'aquest pla i per tant li passo la paraula a la Maite. Moltes gràcies. Muchas gracias, conseller. Gracias a todos, a concejales, técnicos y, por supuesto, a todo el equipo de la Consejería del Consejo Insular, que ha hecho posible este plan insular de instalaciones deportivas que, bueno, tan bueno y necesario va a ser para Menorca y que, precisamente, pues esa es la razón de apoyarlo, lógicamente. Creo que poco se puede añadir a las palabras que el señor Pons nos ha dicho. Efectivamente, Menorca es un referente en deporte, en muchas cosas, pero hay otras muchas cosas que tienen ese margen de maniobra que podemos, de mejora que podemos y que debemos hacer. Y, por supuesto, además, la calidad de vida de los menorquines nos importa y todo unido, el deporte, la calidad de los menorquines, las instalaciones, bueno, era necesario crear este marco legislativo que en realidad además viene demandado por la propia legislación y que además en realidad es un marco que, como bien dice su propia palabra, pues es un comienzo, es un escenario para poder empezar a seguir trabajando, a seguir mejorando, a seguir ampliando, a seguir oyendo aportaciones y obviamente pues Vox no podía estar en contra de nada de eso, puesto que todo esto lo apoyamos y lo defendemos y felicitamos al equipo de gobierno por su trabajo y a todos los concejales que han colaborado y a todos los técnicos, puesto que obviamente esto es un gran trabajo de equipo.
como lo es el deporte en realidad, y como debería ser la vida misma, incluida la política. Por lo tanto, no hay más que dar las gracias y decir Genem y que sigamos adelante aprovechando este gran punto de partida que era necesario. Muchas gracias a todos. Molt bé, gràcies, Maite, i, bueno, i encara que, com dic, la resta de grups del Consell no està present avui, i finalment no hem pogut arribar en aquest acord, sí que volem insistir en que les aportacions d'ells han estat incloses i, per tant, que consideram que esperam que a la llarga, el fet d'haver inclòs el 99% de les aportacions que s'han fet des de tots els grups polítics del Consell Insular, i, bueno, i totes les que ens han arribat també des dels ajuntaments, això fa que aquest pla insular pugui ser a 8 anys vista i pugui ser un pla insular de tota Menorca, no només del Consell Insular, que és l'administració que ens toca per llei impulsar-lo, sinó que realment és un pla de tots els menorquins i també vostre, també de tots els ajuntaments, perquè al final vosaltres heu participat, vosaltres heu estat els qui heu dit quines instal·lacions en base en els criteris tècnics d'estudis de nombre de població que practica esport en els vostres municipis, quines instal·lacions fan més falta, quines necessiten una millora o quines no existeixen i s'han d'impulsar i, per tant, la vostra exportació ha estat també bàsica en aquest sentit. Per passar a les conclusions bàsicament ara entrarem a les conclusions del pla i explicarem també un poc les principals instal·lacions que desenvoluparem i que estan contemplades dins el projecte de turisme esportiu que impulsarem també des del Consell, que està relacionat amb els plans de les instal·lacions. Com van comentar i com han comentat des de fa un any, des de l'inici del funcionament del nou equip de govern en el Consell, des de l'àrea d'esports ens han marcat dues línies, dos eixos principals que han marcat per nosaltres el camí, que és, per una banda, recolzar i donar el protagonisme en els deportistes, en els clubs i a les federacions de Menorca i, per l'altra banda, impulsar la millora de les instal·lacions. Nosaltres creiem que són un poc els dos eixos que marquen les nostres polítiques i és un poc el compromís que nosaltres tenim i en base amb aquesta mentalitat en base a la qual ha nascut el pla insular d'instal·lacions o, per exemple, a qüestió d'un mes, anunciaven l'augment de, per exemple, de la convocatòria d'ajudes a entitats esportives de Menorca que enguany ja ha arribat a 1 milió d'euros, ha superat el 1 milió d'euros, que és una xifra històrica i que demostra que des del Consell Insular doncs, volem apostar per això, per els clubs, per les entitats i per donar-los a ells, al final, el suport econòmic, perquè són ells els que tenen el paper dins la societat menorquina i els que es relacionen dia a dia amb els joves esportistes de la nostra illa, amb les famílies, etc. Per tant, comentàvem antes que el pla parteix d'un fet innegable, que i ho ratllàvem en el principi, que és el dèficit important que tenim a Menorca amb instal·lacions esportives. Per tant, és cert el que ha comentat la consellera Maite de Medrano, que per una banda la llei ens diu que el Consell Insular ha d'impulsar un pla insular d'instal·lacions esportives de Menorca i després que aquest pla serveixi per als ajuntaments per dur a terme també els vostres plans insulars, plans esportius municipals i després les instal·lacions que decidiu impulsar, però no només això, sinó que també és una realitat que crec que tots regidors en sou conscients, no? En el dia a dia, la falta, la manca d'espais esportius, la manca d'instal·lacions per poder dur a terme als clubs les seues activitats, no? Per tant, a partir d'aquest dèficit, és per això que nosaltres, amb un poc subjectiu que ens marcam a llarg plaç, amb aquest pla, és que en 8 anys puguem, al manco, completar una sèrie, un mínim de les instal·lacions que estan aquí previstes, en tots els municipis de Menorca, i si no s'han pogut completar totes, al manco, havent-ne completat unes quantes i haver iniciat la construcció o millora d'unes altres. I, bueno, i ho feim perquè estem convençuts de que aquí hi ha una qüestió molt important i ara ens acompanya, per exemple, el cap del Gabinet de Medicina Esportiva del Consell, Hernando Salom, no? I és que això ho feim no només perquè faltin instal·lacions en els nostres municipis, a Menorca, per als esportistes, ho feim perquè estem convençuts de que invertir en esport és invertir en salut, perquè així ens ho marca també la llei de l'esport i l'activitat física, però estem convençuts de que si tenim unes instal·lacions adequades, adaptades a les necessitats dels menorquins, podrem donar resposta, realment estarem invertint en salut,
podran donar resposta també, no només en els clubs i a les federacions, sinó també pensant en l'esport adaptat, per exemple, no? en totes les activitats físiques que es fan en relació a l'esport obert a tothom, i també el que rellàvem antes, amb el binomi turisme i esport, que és una oportunitat per posicionar Menorca en temporada baixa i a la vegada nosaltres tots ens en beneficiem perquè això significa invertir en instal·lacions esportives que són els menorquins que ja podran aprofitar durant tot l'any. Per tant, aquest pla estratègic bueno, en Pere que l'ha fet pràcticament el nostre tècnic un any fent feina amb aquest pla estratègic. La primera acció que vam, i també avui tenim aquí a Regió d'Esports de l'Ajuntament de Mó, la primera acció que vam dur a terme des de que vam entrar en el Consell Insular va ser posar-nos en marxa en la reforma de la pista d'atletisme de Mó. Era una voluntat compartida entre el Consell Insular i l'Ajuntament de Mó. Tots dos havien rebut, a part que era un compromís, havien rebut la demanda de l'atletisme i dels menorquins de que l'única instal·lació per la pràctica de l'atletisme que tenim a Menorca estigués reformada i a més hi havia el perill de perdre l'homologació de la pista després de 3 anys ja de pròrroga, no hi havia possibilitat de més pròrroga. I crec que és un exemple aquest acord que han aconseguit arribar i la feina que s'està fent per part de l'Ajuntament de Mó, la reforma de la pista d'atletisme, de com dues administracions governades per partits polítics diferents ens han posat d'acord des del primer dia, des del juliol de l'any passat que vam entrar, van ser capaços de qüestió de poques setmanes, posar-nos d'acord, cercar el finançament necessari per dur a terme la reforma i al final, gràcies a aquest acord i en aquesta, diguéssim, que junts miram en benefici dels menorquins i dels esportistes i de centrar els esforços en el que ens uneix, pues, la pista de l'atletisme de Mó, ara mateix la licitació de la reforma ja està en marxa i serà una realitat dins enguany. Per tant, això és una cosa que és rara avis en l'administració. Normalment tot és molt més lent i les coses... Crec que els ciutadans, per desgràcia, estan acostumats, no? Que ens veuen prometre coses, anunciar coses, però després, a vegades, no, moltes d'aquestes no s'han anat completant i, en canvi, doncs podem veure com al cap d'un any la pista d'atletisme de Mó, la reforma ja camina. I creiem que això és el camí que volem fer també amb el resto d'ajuntaments de Menorca en base a les vostres demandes. I a partir d'aquí ja vull els projectes concrets, faig una pinzellada molt ràpida i amb això acabaré. El primer projecte que es contempla en Espanya sobre les instal·lacions esportives és la pista d'atletisme de Mó, com acab de mencionar, l'única pista d'atletisme existent a la nostra illa, que ja està en projecte de reforma, amb una aportació d'1,5 milions d'euros del Consell i 200.000 euros de l'Ajuntament de Mó, que no només econòmicament també han aportat, sinó que l'Ajuntament de Mó està duent a terme tota la licitació i tot el procés que, com bé sabeu vosaltres, regidors i els tècnics, és un procés molt farragós i molt feixuc, és de dur endavant licitacions i més etcètera de contractació, però el tema està caminant ràpid i, per tant, podem dir que prest els menorquins tenen una pista d'atletisme en condicions reformada. La segona gran actuació, gran inversió, serà la futura pista d'atletisme de Ciutadella, que és l'equip de govern de l'Ajuntament de Ciutadella, ens va fer saber d'aquesta voluntat des dels inicis també de que vam començar el nou equip de govern en el Consell. És una instal·lació que respondrà a una reivindicació històrica de l'atletisme a Ponent. No? Tots sabem que a Ponent es va començar una pista d'atletisme, el que actualment és el camp de Son Marçal, i per aquests motius, que ara no falta mencionar, allò va quedar aturat i mai es va arribar a fer aquesta pista d'atletisme promesa per l'atletisme de Ponent. I hem de tenir en compte una cosa que és molt important, que estem ratllant d'una instal·lació que no només permetrà tenir competicions d'àmbit nacional o d'àmbit internacional, com podem pensar el Giga, el 33, que podrà haver competicions de Giga a Mó i a la pista de Mó i a la pista de Ciutadella. Això ens permetrà tenir molta agilitat i ens permetrà tenir el Giga aquí. Però no només hem de pensar en l'àmbit federat, hem de pensar també en dos punts més, en quant a la pista de Mó i Ciutadella, que és l'àmbit no federat, l'àmbit popular, i la gent que vol practicar activitat física o, per exemple, l'edat escolar, no? Tots la gent jove d'edat escolar que podrà entrenar a la pista d'atletisme reformada de Mó i a la nova de Ciutadella. Si actualment a Menorca ja hi ha més de 600 fitxes federades, pues no en rellem, de gent que practica atletisme o que corre carreres, etc., o entrena perquè li agrada córrer per senzillament per practicar esport, i ens podem imaginar l'augment que segurament hi haurà quan reformem la pista d'atletisme de Mó i quan impulsem la pista d'atletisme de Ciutadella.
Per tant, hem de tenir en compte també que aquestes instal·lacions, és important que pensem que no només ens defem per els federats, per els qui competeixen, ens defem per tothom i ens defem perquè sabem que invertir en aquestes instal·lacions pot, per una banda, potenciar el turisme en temporada baixa i permetrà, segur, que s'ho tradueixi en una inversió en salut per tots els menorquins i que segurament augmentarà el nombre de menorquins que practicaran esport o atletisme. El tercer projecte a destacar és un centre esportiu amb piscina climatitzada, gimnàs i una sala esportiva polivalent a Aló. L'Ajuntament d'Aló ja té el projecte executiu d'aquestes instal·lacions per donar abast en el volum de població que practica esport en el tercer municipi més important, diguéssim, en nombre de població de Menorca, que és Aló, i per tant necessita aquesta instal·lació i està contemplada. L'Ajuntament d'Aló ens ha fet arribar en aquest pla insular. La quarta instal·lació o quarta projecció que tenim són pistes de pàdel cobertes en els municipis que no en tenen. Es veu que a lo millor hi ha molts municipis de Menorca que ja en tenen, Ferreries, Sant Lluís, Mó, etc. Però hi ha municipis com Ciutadella o Oló que encara no tenen pistes de pàdel cobertes, el qual dificulta la pràctica d'aquest deport en l'hivern, no? I hem de tenir en compte que el pàdel és el tercer esport de Menorca en nombre de llicències i no només, si deixem de banda les llicències, torna el mateix. La quantitat de gent que practica pàdel per hobby o per entreteniment és molta i, per tant, aquestes instal·lacions tapades donarien, cobertes, donarien resposta a una necessitat de molt de menorquins. Finalment, ens queden dos espais més, que serien una piscina polivalent descoberta a Sant Lluís, que també és un projecte executiu que l'Ajuntament té en marxa i que permetria realitzar entrenaments i competicions de natació, així com també les competicions de waterpolo. De fet, seria l'únic espai apte per dur a terme aquest tipus de deport a Menorca. Això seria una justificació prou potent com per dur endavant aquesta instal·lació. I finalment, tenim espais polivalents coberts, que també això és un fet que han detectat en molts de municipis, concretament, sobretot els més nombrosos en quant a població, Ciutadella i Mó, però també Sant Lluís i Castell, en quant a les demandes que tenim, i segurament serà extensible a molts d'altres municipis, tenen una falta d'espais polivalents perquè els clubs, perquè les escoles d'estiu, en definitiva, els menorquins que volen practicar deport puguin practicar bàsquet, vòlei, arts marcials, tenis, taula, en definitiva, qualsevol tipus de port que es pugui practicar a un espai polivalent. Això és important, que no s'ha de confondre espai polivalent amb pavelló. És a dir, a vegades podem, a un pavelló es poden ubicar diversos espais polivalents que poden emprar diverses entitats. És a dir, que el pla insular d'instal·lacions esportives té en compte la necessitat que tenen els diversos municipis de tenir espais polivalents, però això no vol dir, per exemple, si un municipi necessita, si Ciutadella té una necessitat en base a la població que practica esport de 5 espais polivalents, això no vol dir que siguin 5 pavellons, sinó que 5 espais polivalents que potser a un pavelló podrien tenir cabuda. Bé, no me vull enrotllar més amb això, serien les 5 projeccions a 8 anys vista que el Pla Insular marca, però no perquè ho digui el Consell, sinó perquè vosaltres, ajuntaments, clubs, federacions, entre tots, hem duit a terme aquest pla insular i vosaltres heu estat els qui heu marcat el full de ruta de l'esport a Menorca, no? I, bueno, en conclusió, jo sí que m'agradaria destacar que gràcies a la participació de tots, avui podem complir amb una promesa que havien dit en el nostre programa de govern antes d'arribar al Consell, que era que impulsaríem aquest pla insular d'instal·lacions esportives perquè les actuacions que faguéssim o que impulsàssim, encara que només fos econòmicament, des del Consell, no es fagués en base a criteris polítics o que es fagués sense criteris tècnics, sinó al revés. Ara podem dir que tenim un document estratègic fet per un tècnic amb informació tècnica i ens ajuda des diversos tècnics dels ajuntaments, del Gabinet de Medicina Esportiva, etc. Per tant, podem dir que les instal·lacions que a 8 anys vista es faran a Menorca, en principi s'hauran de fer d'acord a un document tècnic i estratègic que entre tots hem estat capaços de realitzar. I vull dir també, vull destacar que podem estar orgullosos perquè aquest és el primer pla insular d'instal·lacions esportives que es fa a totes les illes. Serà un pla insular referent
a Balears, perquè, a part de que ho marca la llei, encara cap consell, cap altre consell insular té aprovat un pla insular d'instal·lacions esportives, ni el propi govern balear, que saben que està en marxa i que el vol aprovar, però encara no s'ha fet. I, per tant, crec que podem estar orgullosos de que els menorquins siguin pioners en l'esport a les Illes Balears i siguin pioners en fer les coses ben fetes i ensenyi amb una estratègia i en base a criteris tècnics i no en base a altres criteris. No? Per tant, dit això, crec que tots ens podem, a partir d'avui, això ja ens posa a repte i ens posa els deures, no? De que això ens marca uns objectius, aquest pla. No només unes intencions, sinó uns objectius que entre tots, durant els 8 anys vista, no només hi seguim nosaltres o els que hi vengui darrere en els pròxims anys, doncs ara té un document estratègic fet en criteris tècnics que el que farà serà dur a terme unes instal·lacions esportives per tots els menorquins que repercutiran en benefici de la salut de tothom. I res més, per part meva, us volia donar l'enhorabona a tots perquè el pla l'han fet els tècnics i els directors insulars del Consell, però l'han fet gràcies a les vostres aportacions i les dels clubs i les federacions, i crec que l'esport menorquí s'ho mereixia i, per tant, podem estar orgullosos avui de dir que Menorca és la primera illa que té el seu pla insular d'instal·lacions esportives aprovat i vigent. I per part meva res més, com que ens acompanya el tècnic redactor dels plaques, que és en Pere Calafat, si qualcú vol fer cap pregunta, doncs en Pere estarà encantat, o el director insular, de contestar qualque pregunta més tècnica que pugueu tenir.